Dins d'aquesta fira de Calella dedicada a les Terres de l'Ebre també tenim activitats de recuperació de la memòria històrica dels pobles i bona prova d'això és a Prat del Comte, en Xavi, que ens explicarà que han recuperat l'antiga destil·leria del poble i allà què és el que hi feu? Pues mira, vam recuperar l'antiga destil·leria, que és la que hi ha aquí detrás, i estem fent el que és l'aiguardent, l'orujo en castellà. A partir del vi, a partir de les restes del vi, que les destileu i llavors feu una sèrie de licors. Quin producte surt d'aquest destil·lat? Pues mira, l'alambic abans fiquem la brisa, les restes del raïm, però ara com les màquines prenen sentant, fiquem el vi. I d'aquí surt l'aiguardent, que... Aquesta és l'ampolla de l'aiguardent Orujo, que és tal com raja des de l'alambic. I llavors no només tenen aquest tipus de producte, sinó també tenen altres tipus de producte. Aquest és el torrat, per exemple. Aquest és el Derbes. El Derbes, perdó. Sí. Tenim el Derbes, que està macerat en herbes, i ja queda doncs, el color de l'herba. I també teniu... El torrat, que és Derbes amb sucre cremat, i el de cafè. Que aquí fiquem cafè a dintre de l'aiguardent i és com si fos un carajillo. I això a sobre feu vosaltres també una festa cada any que celebreu aquesta reconstrucció d'aquest alambic, no? Sí, mira, aquest és el cartell i aquí hem recuperat la festa, és la 12a edició i fem una festa que l'entrada és un gotet així en 4 tíquets per degustar l'aiguardent i pastes que es fan al forn. Que també heu recuperat... També hem recuperat, que és un forn moruno, sí. Que és de llenya, i les dones grans poden fer les casquetes i les pastes que es feien antigament. Llavors vosaltres feu aquesta festa cada any, el 12 i 13 d'octubre? Sí, normalment és pel Pilar, i fem dissabte i diumenge, fem la festa, fem ball, se ballen la jota tradicional d'allí del poble, les curses de diferents que hi ha, molt antigues... La del cresol, com podeu veure allà, que es va en un llum penjat i quan s'apaga les de tornar a encendre i, bueno, és molt bonic, perquè són carrers molt antigues, de centenàries. Doncs Xavi, moltes gràcies per atendre a Calella Televisió i bé, esperem, bueno, ens trobem directament a Prat del Comte a celebrar aquestes festes i a celebrar aquesta reconstrucció d'aquest alambic. Molt bé, i moltes gràcies a Calella perquè ens han rebut molt bé i marxem en un molt bon record. Moltes gràcies. Gràcies.